Comencem la travessia de Picos d'Europa. Ara estem anant per aquí la ruta del Cares, i del Cares anem a buscar la Canal de Trea, i la Canal de Trea cap al refugi de Vega de Ario. Avui 15 quilometrets, sortit de Poncebos, anem carregadets, sí. I res, això no té preu. Així que som-hi, dia 1, molt de gas. Tenim el cartell de Canal de Trea, deixem enrere la ruta del Cares per pujar cap al refugi Vega de Ario. Som-hi! Estem aquí pujant la Canal de Trea, estem més o menys a una tercera part, i són 1.500 metres de pujada, des del punt 0 fins a dalt de tot. 1.500 metres de pujada. I anem cap a Vega de Ario. Seguim pujant per la Canal de Trea. Encara ens queden uns 3 quilòmetres dels 6. Estem a la meitat, i com s'ho ve, eh? Mare meva! Ara hem de pujar un coll, tenim aquí dalt, i jo crec que el refugi ja es veurà, queda molt poquet. Les 8 del matí, 8 i mitja, i anem cap al refugi Vega Redonda. Una etapa de 15 quilòmetres, senzilleta, omplint aigua ara. I res, passarem avui pels Lagos de Covadonga, que és un clàssic d'aquí de Pico. I ja està, etapa senzilla, i a gaudir-ho. Molt de gas. Enrere hi ha Vega de Ario, ja estem en direcció a Lagos de Covadonga, i he de dir que aquí ja tot és més prat, més verd, molt més zona de ramat, no és tan abrupte com abans, que era com molt muntanyós, molt rocós, aquí prats verds, i res, direcció Lagos, i allà farem una mica el pícnic. Refrescar-nos una miqueta, que fa caloreta. Nosaltres pensàvem que faria fresca, però el temps ens acompanya. Després de 6 quilometrets,
Arribem als lagos de Covadonga, anem seguint la vaca i res, ara l'esquivarem perquè està una mica moguda aquesta. Aquí tenim la vaca, ens porta seguint un bon rato. Uf, com brama la tia, no sé si està molt enfadada o què, o és que està embarassada. I la Mariona m'ha abandonat. Mariona! Mariona! Espera, què passa? No hi ha manera, la Mariona fuig. Em deixa aquí que em fotin la cornada al cul. Hòstia, és que ens està seguint un bon... Fa un bon rato que ens segueix i la Mariona s'ha pirat. Bueno, llacs de Covadonga, a veure què tal està. Ja hem acabat Lagos de Covadonga, ara toca anar direcció Refugi Vegarredonda. Estem aquí posant crameta. Quasi el quilòmetre i mig no comencem a pujar. Vale. O sigui, mig quilòmetre i després 4 de pujada. Cap aquí, 2 quilòmetres més. Últim quilòmetre abans d'arribar al refugi Vegarredonda. Paisatge un altre cop ja més muntanyós, amb roques, quasi ja ho tenim. Això és una passada. Deixem enrere el refugi de Vegarredonda. Avui entrem ja a la comunitat de Lleó. Així que últim refugi del massís occidental. Ja haurem acabat un de 3 massissos. Que són 15 quilòmetres, no, avui? Sí. 15 quilòmetrets. 1.100 positius. I comencem pujant. Hi ha terreny més pedregós avui. Toca continuar per tot això d'aquí, molt de vent i fot fred, així que va, anem a fotre-li canya. Estem anant en direcció Vega Huerta, Vega Banya, seguint uns brocs i hitos. A veure si no ens perdem. Jo vaig darrere de la meva guia, que és la Mariona. Aquí estem baixant, després de la petita grimpada. Això és increïble.
era la part més muntanyosa, ja és, estem al quilòmetre 11. Ara ens esperen 5 quilòmetres de baixada bastant durilla per la Canal del Perro i la Canal del Burro, crec que és, perquè els noms vaya tela. I res, cap avall. Podeu veure tot cap aquí avall, on està baixant la Mariona. 5 quilòmetres fins als fons aquells verds, que en teoria és on es troba el refugi que anem avui, que és Vega Banya, refugi de Vega Banya. Ja estem a 3/4 de la baixada, venim d'allà dalt, sembla impossible, però sí, sí, venim d'allà dalt. Som-hi! I després de 16 quilòmetres, venim d'allà dalt, aquí tenim el refugi de Vega Banya. Hem rentat la roba, senyora? Sí. I també ens hem rentat nosaltres. Aquí està la dutxa, amb vistes espectaculars. Tenim una i una altra, i ens hem dutxat. Sortim de Vega Banya, direcció Dobres, i de Dobres cap a Posada de Valdeón, que és un poble. I després, doncs, ja ens espera la pujada cap a Collado Hermoso. És una etapa de quant? 17 quilòmetres? Sí. Ai, 17 quilòmetres, que són plans, excepte els últims 6, que és la pujada a Collado Hermoso, que són 6 quilòmetres, 1.200 positius. Així que, bueno, hem esmorzat fort, ens costa respirar, i aquí tenim el cartellet que ens indica la on hem d'anar. Valle de Valdeón. Podeu veure, avui és un dia de boira extrema, no es veu res del paisatge, però bueno, ja ho sabíem. De fet, avui en teoria havia de ploure, però hem tingut sort i els del Refu van dir que havia canviat el temps, o sigui, perfecte. Al principi, a Collado Hermoso, que és on anem, està a 2.000 metres i tindrem unes temperatures d'uns 20 graus, o sigui, està genial. Ara abandonem el massís occidental, ja ens l'hem fet tot, i anem cap al massís central. Collado Hermoso és el primer refugi al massís central. Seguim caminant ara cap a Posada Valdeón, al poblet, i aquestes són les vistes d'avui. I per aquesta pista forestal arribem al poble de Valdeón. Deixem enrere el Valle de Valdeón i ara ja hem encarat la pujada cap a Collado Hermoso. Pujarem fins a Vega Sotín per aquest tipus de terreny i després hem d'agafar la Canal de Angosto, que diuen que és com una canal una mica més tècnica, on s'haurà de ficar alguna mà, i arribarem a Collado Hermoso. 2.000 metres d'altitud, primer el refugi del massís central i, per lo que ens han dit, una de les vistes més magues que hi ha en tot l'anillo de picos. Si continuem amunt, ens queda
molt de canya. Seguim pujant, quedaran uns 2 quilometrets, però bueno, aquí a Picos i a qualsevol alta muntanya, 2 quilometrets poden ser 2 hores, 2 hores i mitja, així que paciència. Molt curiós, ens hem trobat una noia al camí de Santiago, que ella baixava i nosaltres pujàvem, i ara estem arrossegant aquí, sembla que estigui embarassat, ens haguem de fotre un entrepà de chorizo de cantimpalo, que flipas. I hòstia, pesa tot, vaig enrere, però bueno, seguir pujant, 2 hores i mitja, és l'últim tram, és el tram on hi ha més desnivell acumulat, uns 200 metres amb poquet la distància, així que bueno, paciència i cap a Collado Hermoso. Som-hi. Pujant a l'últim tram, abans d'arribar a Collado, que hermoso. Això ja, ja apreta una miqueta més. Estem aquí, epa, la jefa, a poc a poc. Bé, això és un pas endavant, 2 enrere. I, sí, i si fas 2 enrere malament, és una putada. Sortim de Collado Hermoso, avui tenim una etapa llarga, 25 quilòmetres aproximadament, que partirem en dos parts. Ara primer anem cap a Liba, que són uns 10, i després de Liba, que és la zona de Fuentedé i això, anirem direcció Casetón d'Andara. Ara la primera parada abans de Liba és anar al refugio Cabaña Verónica, que és així com un refugi de xapat, tot metàl·lic. I una bona etapa, molt de rock and roll. Cabaña Verónica és el massís central, i sortirem al massís oriental, que és Casetón d'Andara, que és on dormim. Seguim per aquest camí i comencem la ruta. Hem arribat aquí realment gràcies al nostre guia cantabró, Fabián, que també està pujant darrere nostre, que ens ha dit per on anar perquè no ho teníem molt clar. I ara hem de pujar aquell coll d'allà,
Casares, ens han dit, i d'allà ja cap a Cabanya Verona. La cúpula de un barco. La cúpula de una torreta de esa que dispara. Hostia. Ah, sí. Esa sí que es una cúpula. Bueno, aún queda, de aquí a allí. Se ve. No queda. Dios. Cabaña Verónica. Està fent... és llarguet, el tros. Cabanya Verónica, quan l'hem vist des d'allà de Tiro Casares, es veia lluny. I és un constant puja i baixa. Hem de seguir per aquesta línia i està darrere d'aquesta paret d'aquí. Així que, bueno, a poc a poc, passo firme i anem seguint punts vermells. Després de 2 hores i mitja, arribem a Cabanya Verónica. Bueno, ja hem sortit de Cabanya Verónica, hem deixat a Fabián, el nostre guia, enrere, ens ha dit que ja ens agafarà, i ara anem per una pista super còmoda i super llarga fins a arribar als puertos de Ávila, que és la meitat de la nostra ruta d'avui. Moment molt xulo, ara terreny més còmode. Aquí podem veure els puertos de Ávila i seguim direcció Hotel Àliva per aquest caminet. Ja aquí ja és una zona més transitada, ja hi ha més gent. És com Cares o Gos de Covadonga, que són punts de picos d'Europa que són accessibles amb cotxe i llavors pues, s'acumula més gent. I sort que ens hem deixat portar per al Fabián, que ens ha portat a Cabanya Verónica, si no el track que nosaltres teníem del GPS no ens feia passar per Cabanya Verónica i ens hauríem perdut un refugi oficial de l'anell. Així que, bueno, Fabián, gràcies. No? Haurem de pujar cap al nostre refugi d'avui, que és l'Andara, Casetón d'Andara, per una canal que és bastant sèria. Així que ara hem d'aprofitar que tot això és pista, per posar-li canya, perquè després aquesta canal ens tindrem un parell d'hores, ben bones, 3, i ja són les 2:30, així que avui arribarem just per dutxar i sopar. Refrescat el riuet, seguim baixant. Comença ja a fer-se feixuc i 2 quilòmetres de baixada més. Comença el rock and roll, l'última pujada d'avui fins al refugi. Quilòmetre 19 i encara ens queden 3 quilòmetres de pujada, 1.100 de desnivell i després baixarem 3 quilòmetres i arribarem al refugi. Casetón de Andar. Andar, andar! No sé jo si arribaré. Seguim pujant per la canal, encara queda bastant i les cames ja comencen a estar més fluixetes. Anem fent paradetes per recuperar. Però bueno, quan les cames estan a la meitat, el cap ha d'estar al doble, perquè si no
és quan ens venim a baix. Ho ha superat, eh? Ho ha superat. Increïble. 11 hores de ruta. I res, això sol ja està caient. 2 quilòmetres per arribar a Casetón de Andara. Ruta llarga, físicament dura i amb algun pas tècnic sorpresa que té la marinera. Però bueno, el bo és que això es fa i es deixa fer. Ara passem per allà i aquí a baix està el Casetón d'Andara. Allà tenim el refugi. Casetón d'Andara. Després de bastant de rato, abans de res. Si ho pots sentir la meva ampolla d'aigua. Hem arribat. Sopar, demà serà un altre dia. Bon dia, sortim de Andara, ja recuperats, hem esmorzat molt bé. Refugi Casetón de Andara, que era una antiga casa de miners, perquè tota aquesta zona era zona de mineria, sobretot de zinc. Era xulo el refugi. I aquí antigament a aquesta zona hi havia un llac, però va desaparèixer també. Avui toca anar a Urriello. Dormirem sota el Naranjo de Bulnes, que és una icona clàssica aquí a pics d'Europa. 17 quilometrets en principi, 1.000 positius, però tot per pista. Ara hem de baixar bastant fins al poblat de Sotres i després, com sempre, tot el que baixa torna a pujar cap al Senyor Naranjo. Sotres, ja hem carregat provisions i ara estem creuant aquí aquest poble o cases de pastor que es diu Pantébano, pujar cap al refugi Tenerosa, que el refugi Tenerosa i el Casetón de Andara, que és on hem estat, són els dos refugis de la part oriental. Després, ja un cop fet el Tenerosa, acabarem la part oriental i tornem a la part cèntrica dels massissos, que és Urriello, al Naranjo de Bulnes, que és on dormim. Estem al refugi de la Tenerosa i deixem enrere ja el massís oriental i ara ja tornem a entrar al massís central per anar cap a Urriello. I tant, 4 quilòmetres per arribar al refugi Urriello.
deixem enrere el refugi Urriello. Avui anem al refugi Jou de los Cabrones, una etapa molt curta, 5 o 6 quilòmetres. No té molt de desnivell, l'únic que hi ha al principi és un tramet així amb cadena i un altre amb grapes, que etapa per recuperar, que es comença a notar ja tots els dies aquí a Picos, i demà tanquem a l'Anell, així que acabar de disfrutar de l'últim refugi del Massís Central i l'últim refugi d'aquest anell integral de Picos d'Europa. Som-hi! Passa la bretxa de los cazadores amb les grapetes i una mica de cadena de suport, la veritat que molt maco, i res, és un tram curtet però molt xulo. La Mariona puja per aquí, anem a buscar aquell coll. Mireu el Bulnes com es veu, anem d'allà sot. Tenim a l'horitzó, que fa molts dies ara que no el veiem, i res, continuem per aquestes muntanyes de cabres. Són les 11 del matí, 11 i quart, i estem a punt d'arribar. És que avui ha sigut de... Això és vergonyós! Això ha sigut de risa. Veieu aquell coll d'allà? Doncs en aquell coll, passat aquell coll, veurem ja el refugi de Jou de los Cabrones. Així que res, no sé què farem, si anirem a fer un cim, si ens estirem a la gespa i dormirem, perquè és dia de recuperació, per tant, és el que hi ha. Deixem enrere Jou de los Cabrones, últim refugi del nostre anell de Picos. Això vol dir que aquest viatge ja s'acaba i avui tenim una missió clara, que és arribar a la furgo, que la vam deixar ja fa 8 dies enrere a Poncebos. Per tant, farem d'aquí de Jou de los Cabrones, ara hem d'anar a buscar la Canal de Muesa per arribar a Poncebos. Sortiran uns 14 quilòmetres, ens van dir els guardes que són unes 4 hores. Així que anar fent. Tenim un parell de passos tècnics equipats, que no són difícils, i ja ho tenim. Així que ens despedim del paisatge per anar en direcció Poncebos. Hem superat les parts de les cordes, he estat distret, un puja i baixa. Ara estem passant per sota les cabanyes d'aquí de Camuesa, gràcies. I ara ja estem veient Bulnes al fons. Baixarem a baix. Després ja direcció Poncebos. Ja hem acabat. Avui està sent una etapa distreta, la veritat, que està sent molt xula. I ara una mica velocitat, perquè en un parell d'hores hem fet 2,5 quilòmetres, degut a això, aquí hi havia la corda i això. Així que res, continuo caminant, això ja s'acaba.
sortit de Jo de los Cabrones, i ara estem aquí. I ara aquí al pueblo hem d'agafar un GR al 202 que ens porti fins a l'empalme del PR19 que va pel riu Cares fins a Ponce. Aquest pont indica el final del nostre anell. Aquí dalt tenim el pàrquing de la ruta del Cares. I això vol dir que aquí acabem la circular, anem cap a la furgo, que hem de tancar aquest capítol. I aquí tenim la furgo, que ha estat una setmaneta més de 100 i pico quilòmetres, sí. 3 massissos, un parc, missió aconseguida. Lo tenemos. Lo tenim.